Avui fem risotto d'espàrrecs verds. I a part dels espàrrecs verds i l'arròs, necessitem mantega, parmesà, ceba i farem un brou de verdures amb aquest nord francès que està boníssim. És que no tinc brou de verdures. Però aquest també és un bon recurs de tant en quant. Comencem la recepta fent un sofregit de ceba amb mantega i oli fins que la ceba estigui com la veieu a continuació. I ara hi posarem les tiges dels espàrrecs tallades, les saltejarem una mica i ja hi incorporarem l'arròs. Teniu els trossos d'espàrrecs, ara hi posem l'arròs i l'anacarem. Ja hem anacarat l'arròs, que és barrejar-lo bé amb la ceba i l'espàrrec i que s'impregni del gust de les dues coses. Ara ja començarem a mullar amb el brou de verdura. Comencem a mullar l'arròs i hem posat una bona quantitat de caldo. Això no ho hem de remenar tota l'estona, només de tant en quant. I a la propera vegada que posem brou sí que ho haurem de remenar ja més contínuament. Ho veieu, ara ja s'ha begut tot el brou i tornem a mullar. I ja no deixarem de remenar. I ara ens posem a remenar una altra vegada, una mica així. I ho anem remenant cada minut, més o menys. I paral·lelament a l'elaboració del risotto, aquí saltegem aquestes puntes d'espàrrec per l'emplatat final. I aquí encara ens queda una miqueta. Probablement, quan s'hagi acabat de veure aquest líquid, ja estarà a punt. Això ja està a punt i ara farem el mantecato i posarem la mantega i el parmesà i ho remenarem enèrgicament. Aquí tenim el que us deia, el parmesà i la mantega. I ara remenem. Heu d'agafar la cullera remenant i la cassola amunt i avall, amunt i avall, amunt i avall, fins que estigui ben integrat tot. Que això és un moment. Podeu posar-hi una mica més de mantega, potser. Jo crec que hi posaré una mica més de mantega. Però més o menys... Sí, li falta una miqueta de mantega. Però ara ho acabem. I després d'haver-lo deixat reposar tapat 3 minuts, el servim amb les puntes dels espàrrecs saltejats per sobre.